Així ho van fer. La directora els va cridar i es va felicitar i va reconèixer que havien demostrat ser molt responsables i conseqüents trobant plegats una solució. A partir d'aquell dia, en Ramon i en Quim van ser els millors de l'escola i també, esclar, els millors amics d'en Boislav al parc.